Ok. Molt bé, doncs avui em toca a mi fer les presentacions i són unes presentacions molt fàcils perquè tothom coneix a Guillem Conill i Martí Freixas perquè tots dos han estudiat traducció amb nosaltres, han fet màster amb nosaltres i han començat el doctorat amb nosaltres, tot i que el Guillem sí que l'acabarà amb nosaltres, el Martí l'acabarà des de Leipzig. I avui, bé, a part que estem molt contents d'haver trobat aquesta oportunitat per reunir-nos tots junts, doncs ells ens presentaran els resultats d'un projecte que té una quarta... Bé, que són ells dos, però en el qual també en formo part jo, i la Marta Marfany, que no pot connectar-se perquè és als Estats Units en un congrés, i és just a l'altre, podria estar a la costa més pròxima, però és just a l'altre, llavors hi ha moltes hores de diferència i no es llevarà a les 6 per això, pobra. I això, però bàsicament són els resultats d'un projecte que vam tenir durant l'any 2021, que vam sol·licitar a la Institució de les Lletres Catalanes i que tenia un nom, el títol següent, que era les traduccions de la Divina Comèdia de Dante al català de Febrer a Mira, estudi lexicològic i traductològic de la creativitat lèxica literària, que és més llarg que no pas el que ara presentaran, però que bàsicament és el mateix. I nosaltres partíem, sobretot per què vam anar a buscar aquest projecte, doncs d'una mica per les ganes de poder treballar junts, anar a buscar la intersecció. La Marta i el Guillem formen part del grup Trilcat, que treballen les traduccions. El Martí i jo som a Infolex, treballem amb formació de paraules, en diccionaris, i vam dir, ostres, per què no trobem el punt de trobada? I el vam trobar en aquest treball, ja que el Guillem està fent la tesi sobre la traducció de Segarra de la comèdia, i bé, vam començar a mirar a veure si realment això tenia viabilitat i sí que l'hi vam trobar. Per què? Doncs perquè precisament si agafeu la traducció de Mira, que és l'última que es va fer i l'última que hem treballat, explícitament a la introducció diu: els versos dantians són infinitament més elàstics que els meus en prosòdia i en llibertat morfològica. Però Dante no era servidor de la llengua, se'n servia al seu gust i si calia la inventava, cosa que va resultar el més alt dels serveis. Justament aquí ens hi vam agafar perquè vam dir, ostres, és que és veritat, es parla molt de l'aportació lèxica de Shakespeare a l'anglès, però és que Dante va fer exactament el mateix amb l'italià, tres segles abans, i això i és una obra que s'ha traduït moltíssim en català, tot i que parcialment, ara ens ho explicaran, i tot i que hi ha tota aquesta aportació de Dante, realment quan busques també treballs que hagin estudiat la llengua de Dante des del punt de vista lexicològic, doncs tampoc no trobes gaires coses perquè s'ha treballat sempre sobretot des de la perspectiva de la literatura. I fins i tot aquest llibre que es diu La llengua de Dante, que vam comprar per al projecte precisament, hi ha escasses 5 pàgines que treballa una mica aquesta creativitat lèxica de Dante. Per tant, nosaltres ens hi vam posar moltes ganes, ara ells ens explicaran tot el que vam fer i els resultats als quals vam arribar. Els donem des d'Infolex, des de l'organització dels seminaris, donem moltíssimes gràcies als dos per prestar-s'hi i voler-nos explicar. I res, quan vulgueu, ara ja teniu la paraula a vosaltres. No. Doncs bé, no cal gaire més presentació. Jo us presentaré sobretot, l'Elisenda ho ha explicat molt bé, aquest projecte té dues vessants, la vessant més aviat traductològica o literària i la vessant més aviat lexicològica. Jo tractaré sobre aquesta primera part i en Martí tractarà més aviat sobre la lexicologia. Martí, passa al següent. En Martí us ho explicarà millor, però bé, per fer aquest estudi hem seleccionat 60 paraules que hem presentat basant-nos en el model del vocabulari dantesco,
una font de reconeguda autoritat que ens ha resultat veritablement útil. I jo ara, doncs, això, em disposaré a presentar les 7 traduccions que tenim en català de la Divina Comèdia. Entre Dante Alighieri i la literatura catalana, i la literatura en general, fa segles que s'ha establert un diàleg molt fructuós. En el cas del català, doncs, tant en autors medievals, com per exemple Bernat Metge, Guillem de Torroella o Ausiàs Marc, com contemporanis, per exemple, Carner, Mercè Rodoreda, Salvador Espriu, etc. Aquest diàleg és complex perquè es manifesta de maneres molt diferents, des de la menys evident, com podria ser l'assimilació d'idees, motius o estilemes de Dante, o, per exemple, també el manlleu d'una mètrica i d'una forma estròfica concreta, fins al diàleg més evident, com seria la traducció, que és el que tractarem en aquest seminari. Així doncs, des del punt de vista de les traduccions, la literatura catalana disposa de dos textos que han superat el pas del temps tant per la seva qualitat literària com per la seva importància historiogràfica. La traducció medieval d'Andreu Febrer, de la Divina Comèdia, es va finalitzar el 1 d'agost de 1429, com ho podeu veure en pantalla, i va ser la primera traducció en llengua romànica que va mantenir la forma del tercet encadenat. Aquesta és una. L'altra gran traducció seria la de Segarra, la contemporània de Josep Maria de Segarra. A banda d'aquestes dues traduccions fonamentals, perquè són un veritable monument a la literatura catalana i també a la llengua, durant la primera meitat del segle XX hi va haver una sèrie d'iniciatives de traduir el poema complet amb resultats desiguals, que són les que també veieu en pantalla, la d'Antoni Bulbena, la d'Antoni d'Espona, la de Narcís Verdaguer i la de Llorenç de Balanzó. Són unes traduccions publicades al llarg de la primera meitat de segle que han anat caient a l'oblit, potser perquè no traduïen el text complet, potser perquè en aquell moment es van considerar literàriament poc reeixides per diversos motius que explicaré a continuació, potser perquè no segueixen la normativa fabriana o potser perquè van quedar eclipsades per la traducció de Segarra, l'únic traductor que va ser capaç de produir una traducció completa i de qualitat, construïda segons les exigències literàries de l'època. Cal dir que, a banda d'aquestes traduccions, al llarg del primer quart de segle del quart de segle del segle passat, van aparèixer traduccions de la Divina Comèdia, ja sigui d'un cant sencer o d'un passatge de cant, d'un passatge aïllat, que no hem tingut en compte en aquest estudi precisament perquè eren molt fragmentàries. Finalment, l'última traducció disponible, com molt bé ha explicat l'Elisenda, és la de Joan Francesc Mira, que és doncs, la traducció que el públic general llegeix actualment. Vegem-les una per una. La traducció medieval d'Andreu Febrer, com he dit, és la primera que va traslladar el text dantesc conservant la terza rima del text original, que la va traslladar a una llengua romànica. La terza rima, per qui no ho sàpiga, són estrofes de tres versos encadenats, és a dir, A, B, A, B, C, B, C, D, C, etc. És, de fet, la tercera traducció que es va fer en la història de la traducció de la Divina Comèdia, just després de la castellana d'Enrique de Villena, acabada el 1428, i la llatina de Giovanni da Serravalle, el 1417. Totes dues en prosa, no en vers. Quan Andreu Febrer va traduir la Divina Comèdia, era cortesà d'Alfons el Magnànim i, com era esperable d'un home de la seva posició, tenia un gran coneixement tant de la tradició trobadoresca que el precedia com també de les novetats literàries que venien doncs, de França i d'Itàlia. Aquest coneixement literari l'utilitza per proposar un nou model de llengua, de llengua poètica, en el sentit que va introduir al català formes occitanes de tradició trobadoresca i formes italianes de la llengua poètica de Dante, juntament amb algun galicisme més espars. Si aquest model hagués prosperat, hauria esdevingut una llengua poètica a seguir per la generació de poetes posteriors, és a dir, Ausiàs Marc i companyia. El mateix passa amb la mètrica de la traducció. Febrer, de vegades, s'aparta del rígid decasíl·lab clàssic català per introduir altres tipus d'accentuacions.
Finalment, cal destacar d'aquesta traducció, tal com ha estudiat Raquel Parera en la seva tesi doctoral, que el manuscrit conté un incipit importantíssim dins de les lletres catalanes, perquè amb l'elecció lingüística, Febrer reconeixia el català com a llengua plenament vàlida per a les obres en vers. I aquest és el primer testimoni que es conserva en què hi ha un ús conscient precisament del català com a llengua poètica. L'incipit el podeu llegir en pantalla. Comença la comèdia de Dante Alighieri de Florència, en la qual tracta de la pena i punició, dels vicis i de la purgació i penitència d'aquells i dels mèrits, etc etc, i diu, tradueix, de rims vulgars toscans a rims vulgars catalans. La cultura catalana, després de la de Febrer, ja no veurà cap altra traducció de la Divina Comèdia fins 5 segles més tard, amb la traducció d'Antoni Pulvena i Tosell. Aquesta traducció té unes característiques pròpies, tant històriques com textuals, que la diferencien de les 4 restants de la primera meitat del segle XX. El traductor és conegut per les traduccions que va fer el Quixot, però també per ser l'editor de diccionaris plurilingües com el Diccionari Català-Francès-Castellà del 1905, el Nou Diccionari Castellà-Català del 1913, el Diccionari Catalán-Castellano de 1919 o el Diccionari de les Llengües Francesa i Catalana de 1921. Segons justifica Tosell, el text introductori de la traducció intitulat La vida del Dant va traduir la Divina Comèdia gairebé per plaer personal, com diu ell, perquè ell havia volgut fer-la conèixer a tothom. La qual cosa és una mica pretensiosa, perquè es van publicar molts pocs exemplars de la traducció. Pulvena tenia una forma molt personal de traduir, perquè la veu del traductor sempre es fa present en el text traduït, i aquesta traducció, la de la Divina Comèdia, no és una excepció. Pulvena molt sovint no tradueix els cants sencers del poema dantesc, sinó que només trasllada el viatge pròpiament dit dels pelegrins passant per l'infern, el purgatori i el paradís. I obvia els diàlegs amb els personatges que Dante es troba pel camí. Cal dir, a favor del traductor, que ja avisa el lector que aquesta traducció que ha fet és la seva versió particular de l'obra dantesca. I diu, i podeu llegir-ho en pantalla, lluny de cobejar a nosaltres el dret de qui amb major aptitud vulgui afanyar-se a traslladar-la tota, literalment i entera, assajarem d'exposar-ne les més belles notables belleses, deixant-en, però, aquelles que, per excessiva prolixitat, en la nostra traducció poguessin desmereixer massa l'inimitable original. Una de les llibertats que, malgrat la nostra veneració per l'autor, ens hem permès és la reducció i supressió d'algunes poques digressions o incidents. Si bé és evident que comparant la traducció amb el text original, Pulvena traduïa a partir d'una edició italiana, en força casos Pulvena opta per solucions de traducció que podrien semblar innovacions pròpies del traductor respecte al text de Dante. Aquestes solucions s'expliquen perquè Pulvena també tenia al costat l'edició de l'Enfer d'Antoine de Rivarol, un autor, una traducció francesa setcentista molt llegida i valorada a casa nostra fins ben entrat al segle XX, que també deformava el text italià, seguint doncs la concepció literària i filosòfica que es tenia a l'època. Una influència clara de Rivarol a Pulvena és, per exemple, l'ús de la prosa i no del vers en traduir el poema. En conclusió, és com si Pulvena hagués volgut traduir tota la Divina Comèdia seguint doncs l'estil de Rivarol, que només va traduir la primera part, que és l'Infern. Les traduccions d'Espona, Verdaguer i Callís, Balanzó i Segarra són, en canvi, fruit del context cultural, d'un context cultural molt concret. D'una banda, el noucentisme i el valor que va atorgar la traducció com a mitjà per enriquir la llengua literària acabada de normativitzar, i tant la llengua com també la literatura, i d'altra banda, la commemoració del 6è centenari de la mort de Dante Alighieri, que va ser el 1921. Una celebració que va tenir unes implicacions culturals, simbòliques i ideològiques molt importants a Catalunya. Centrant-nos en les traduccions d'Antoni d'Espona i Nugi i Verdaguer i Callís, també són, tal com ha subratllat Gabriela Gavanyin,
fruit d'un mateix ambient cultural, l'Esbart de Vic, perquè tots dos traductors formaven part d'aquest grup literari i van traduir el text més o menys contemporàniament, és a dir, durant la segona dècada del segle XX. A més, totes dues es van intentar publicar pòstumament, tot i que només la de Verdaguer i Callís va acabar finalment sortint a la llum. Havent mort Espona, la seva vídua va intentar que la secció filològica la publiqués, a la qual cosa van respondre-li el següent. Salvant els mereixements que implica una tan àrdua tasca, no té literàriament valor d'exemplaritat actual ni representativa del temps de la seva producció. Cal no menysprear aquesta tasca, perquè hauria estat la primera traducció completa en vers rimat després de la de Febrer. Els motius que van portar els acadèmics de l'Institut a descartar la traducció tenen més a veure amb el model de llengua que va adoptar el traductor, que no pas la qualitat literària del text. D'una banda, no aplicava la normativa ortogràfica de Fabra, Espona, igual que la major part de l'Esbart de Vic, era contrari a la reforma ortogràfica, i d'altra banda, era una traducció de factura renaixencista, un model que ja es considerava superat. De totes les traduccions del segle XX que es van publicar de la Divina Comèdia, l'única que va tenir una bona recepció, exceptuant evidentment la de Segarra, va ser la de Narcís Verdaguer i Callís. La traducció va ser aplaudida més que per les seves virtuts literàries, perquè és una traducció que està escrita en vers blanc i la poesia normalment s'escrivia en rimada a l'època, sinó per la declaració de principis que comportava. Aquesta traducció era l'única traducció de la Divina Comèdia que havia adoptat l'ortografia fabriana gràcies a una maniobra de Francesca Bonmaison, la dona del traductor, de Verdaguer i Callís, i que aquesta traducció mostrava, tal com diu la citació dantesca amb la qual comença la traducció, «Ciò que potea la llengua nostra». Aquestes dues traduccions són, doncs, en certa manera, contraposades, perquè el que falta una ho té l'altra. Espona, un personatge poc conegut fora de la burgesia vigatana, segueix la forma original, és a dir, tradueix el text en tercets decasíl·labs encadenats i tradueix el text sencer. En canvi, Verdaguer i Callís, que era cosí del poeta nacional Jacint Verdaguer i era un dirigent polític important de la Lliga Regionalista, va traduir la Divina Comèdia en versos blancs, una decisió, doncs, això que la crítica va acollir amb una certa tebió, i només va arribar a traduir l'Infern i el Purgatori perquè va morir molt poc després d'acabar de traduir la segona cantiga del text. La traducció de 1921 va fer evident que, si bé la cultura catalana disposava d'una traducció tan emblemàtica i monumental com la de Febrer, encara no tenia cap traducció moderna del text que fes, doncs, el pes a la crítica i als intel·lectuals de l'època. Precisament per intentar tapar aquest buit, es va publicar la traducció de Verdaguer i Callís. I fruit d'aquest reclam, doncs, que la literatura catalana necessitava una traducció nova, Llorenç de Balanzó va decidir també de traduir el text doblement, en prosa i en vers, en vers rimat. Un cop més, però, aquesta traducció no va acabar de convèncer la crítica, aquesta vegada, doncs, perquè literàriament, diguem que és poc reeixida, aquesta traducció. Aquesta situació canviarà el 1935, amb la publicació a la Veu de Catalunya de la traducció de Josep Maria de Segarra, el que acabarà sent la seva primera versió. La Guerra Civil, però, va fer que només pogués traduir els primers 28 cants de l'Infern. Durant els primers anys de la postguerra i a l'exili, Segarra va revisar la part que ja havia traduït i va acabar de traduir l'obra sencera gràcies al mecenatge directe de Francesc Cambó. Després de diverses temptatives per publicar la traducció en ple franquisme, no va ser fins a finals dels anys 40 que la censura va permetre que es publiqués en format de bibliòfil entre 1947 i 1951, un tipus d'edició que tenia molt poca repercussió en la societat perquè molt pocs se la podien permetre i, per tant, doncs, va ser poc llegida, que diguéssim. La Divina Comèdia de Segarra és important perquè és una de les primeres traduccions que van obtenir el permís de censura per publicar-se, al costat d'altres traduccions importantíssimes com l'Odissea de Riba, el 1948, o el Paradís Perdut de Boix i Selva.
Cal dir també que aquesta traducció va ser una de les primeres que va aconseguir publicar-se en un format més corrent, pocs anys més tard, dels 50 al 52, i finalment el 55 va tenir una edició en paper bíblia. Per tant, això va ser una de les primeres traduccions que va aconseguir arribar a la societat en general. La traducció catalana, doncs, tenia tot el que la intel·lectualitat catalana del moment buscava. El text és d'una qualitat innegable des del punt de vista tant del trasllat del sentit com la construcció formal del poema, és a dir, la construcció d'uns decasíl·labs molt musicals i el manteniment impecable de la rima, feta per un poeta de renom, molt llegit a l'època i que, a més, la traducció està feta en una llengua totalment normativa. He sabut que Segarra, a més, era un lector devot del diccionari de Fabra i que al seu torn Fabra llegia molt atentament les obres de Segarra per completar el seu diccionari. Finalment, i coincidint amb el setè aniversari del viatge de Dante, del viatge ultramuntà de Dante, l'any 2000 va aparèixer la traducció de la Divina Comèdia traduïda per Joan Francesc Mira. Aquesta traducció neix d'una iniciativa personal i no editorial. Quan l'autor valencià preparava la seva novel·la Purgatori, una obra que segueix molt de prop la segona cantiga de la Divina Comèdia, es va adonar que totes les traduccions catalanes que va consultar havien quedat antiquades. Tota traducció és caduca i, en efecte, la literatura, la cultura i la societat de les acaballes del segle XX havia canviat molt respecte de la de principis de segle. Per tant, calia oferir un producte cultural nou que respongués precisament a aquestes noves necessitats culturals. El traductor justifica l'elecció del tipus de vers que ell considera blanc, però que en realitat és molt sovint és lliure, a partir del concepte de la naturalitat del text. És a dir, que el lector contemporani tingui una comprensió immediata del text, sense estar subjecte als codis literaris, retòrics i filosòfics del text original. Precisament per això, Mira defuig de la rima, perquè és un artifici, segons ell, un artifici forçat. Sigui com sigui, Mira és plenament conscient de l'extrema complexitat de la llengua de Dante i diu, doncs, la citació que ens ha llegit l'Elisenda al principi, que Dante no era servidor de la llengua, sinó que la moldejava, la manipulava per fer-la servidora del gran poema que va escriure. Aquesta observació de Mira, això, és molt lúcida perquè, efectivament, Dante jugava amb el toscà i els traductors, en les seves respectives traduccions, haurien de ser capaços de traslladar aquest joc en les seves respectives traduccions. I ja us puc anticipar, tot i que aquesta qüestió us l'explicarà molt millor en Martí ara a continuació, els traductors són capaços de traslladar aquest artifici neològic al català, seguint més o menys les mateixes estratègies de l'italià. I dono la paraula en Martí. Gràcies, Guillem. Doncs, reprenent una mica el fil del que acaba d'explicar el Guillem, com deia Segarra i també el que comenta l'Elisenda tot just al principi, Dante jugava amb el toscà i amb la llengua en definitiva i això, com apuntava Mira, Dante se serveix de la llengua al seu gust i si cal, doncs, se la inventa. Així, doncs, aquesta llibertat morfològica es concreta en la creació de paraules noves, algunes de les quals s'han arribat a estabilitzar en italià ja formant part del seu cabal lèxic. Aquesta llibertat morfològica de Dante, de la qual doncs, parlen Segarra i Mira, és una ajuda a l'hora de confeccionar l'estructura mètrica de les terzine, però, a més, al poeta li permet vehicular determinats significats que aporten creacions formades especialment per derivació. Ho veurem més endavant. Tot aquest joc lingüístic es trasllada al català de maneres diferents. Cal tenir en compte que tant el català com l'italià comparteixen un sistema afixal anàleg i, per tant, la probabilitat de recórrer al mateix procés de formació és força alta. La construcció i la reconstrucció del text en català fa que els traductors optin, com veurem més endavant, per altres solucions segons el context del vers, la rima, etc. A més de les construccions mètriques diversificatòries imposades per l'estructura formal de cada traducció,
la tria lèxica dels traductors també la determina, també la determinen aspectes literaris i sobretot culturals del context històric en què apareixen. Aquesta, doncs, és la motivació per la qual volem analitzar la creació lèxica de les traduccions del català de la comèdia, i per això hem constituït, ja en parlava abans el Guillem, d'entrada un corpus de 59 paraules creades per Dante que provenien del vocabulari dantesco, que és aquesta mena de diccionari de lemes que ha publicat l'Acadèmia de la Crusca i l'Instituto del CNR Opera del Vocabulario Italiano, que es pot consultar en línia, i constitueix un instrument fiable per estudiar de manera aprofundida lèxic de Dante. Com he dit, doncs, es pot consultar en línia el vocabulario i està elaborat d'una manera rigorosa i sistemàtica. Fins al moment, l'última actualització és del febrer de l'any passat, s'han aplegat 1.328 mots, com podeu veure en aquesta taula, que es corresponen a 1.261 lemes diferents, és a dir, que s'han agrupat aquí les variants ortogràfiques. Aquesta taula, a més, mostra la classificació segons la categoria gramatical. Després la comentaré per contrastar amb la mostra que nosaltres hem recollit, que és aquesta. Abans, però, voldria afegir que cada entrada, cada lema del vocabulario, proporciona molta informació, la categoria gramatical, la definició, la marca d'ús, altres informacions metalingüístiques, la localització, el context en què apareix, etc. Doncs, com deia, la mostra que nosaltres hem recollit correspon a 59 casos, però en un principi partíem de 125 paraules que en aquesta segona fase doncs, vam escollir les que podrien ser més interessants per al projecte. Aquestes 59 paraules sense variants es classifiquen d'aquesta manera segons la categoria gramatical. I si bé és cert que és una xifra inferior a la que ens havíem proposat en un primer moment, cal dir que consisteix en una mostra diversificada i representativa, sobretot pel que fa als recursos de formació de paraules. Com veiem en aquesta taula, aquí el percentatge de noms i de verbs s'ha invertit respecte al corpus del vocabulario, i és que en el cas dels substantius representen un 30% quan el vocabulario és més d'un 50, i en canvi els verbs, és a la inversa, el nostre estudi representa un 50%, un 50,85, i en canvi el vocabulario tot just és una miqueta més per sobre del 30. Per tant, veiem com en aquestes dues categories gramaticals s'han invertit les tornes, i això realment té una explicació. En part, aquesta inversió és deguda al fet que moltes de les paraules del vocabulari dantesco són simples. Per exemple, recordo que hi ha alba, àquila, bucca, lullo, peleno, marí. I en aquests casos, que acabo d'esmentar, doncs, no hi ha intervingut cap procés de formació lèxica, raó per la qual molts lemes doncs, han quedat exclosos de l'estudi que presentem, perquè doncs, no són prou interessants des del punt de vista morfològic. També podem trobar un segon motiu, i és que Dante va crear sobretot verbs. En el llibre que ha ensenyat l'Elisenda al principi, La llengua di Dante, de Paola Magni, l'autor explica que la major part dels neologismes encunyats del poeta estan construïts a partir de, i llegeixo literalment, formacions verbals parasintètiques que utilitzen el prefix in. Això que diu l'autora veurem amb més deteniment quan analitzem fil per randa els processos de formació. Abans, però, volia ensenyar també aquesta taula en la qual tenim repartides aquestes 59 paraules que hem analitzat en els tres cants. Com veiem, doncs, la seva distribució, la repartició és bastant equitativa, 21 a l'infern, 19 corresponen al purgatori, 19 més al paradís, al cant del paradís. Val a dir que és important assenyalar que en quatre repeteixen,
quatre paraules repeteixen en altres parts, escenari, també apareix el purgatori, pecorella, el purgatori i el paradís, sfavillare, el paradís, i tralignare, el paradís un altre cop. Per processos de formació, els lemes analitzats estan construïts principalment, com ja he comentat abans, per derivació, per prefixació i subfixació, i els altres casos tenen, podríem dir, una presència quasi anecdòtica. Ara comentarem de manera breu cada recurs. En el cas de la derivació, doncs especificarem quins són els afixos en cada cas, i per a la composició, doncs, en el cas dels compostos cultes, del compost culte, que hem documentat el formant, els formants, i a la composició i la sintenació, quina és l'estructura interna. Pel que fa a la prefixació, que representa la meitat dels mots analitzats, destaca el prefix verbalitzador a, de base adjectiva, com veiem, a abbellire, que vol dir, doncs, això, fer tornar més vell, esdevenir més bonic, a partir de bello, i l'equivalent en català podria ser embellir. O de base substantiva, tenim el cas de acapricciare, que significa tenir calfreds de por, d'horror, i que prové de la forma capriccio, que en l'italià actual, doncs, trobem formes com recapriccio, que és espant, o l'adjectiu recapricciante, que és horrorós, espantós, que comparteixen aquesta mateixa arrel. Amb aquest prefix, amb a, es creen també verbs amb sentit causatiu, tot i que també es poden formar verbs incoatius que expressen canvi d'estat o de qualitat. Tenim, doncs, l'adjectiu agropato, d'agropo, que és nus, amb el sentit d'una corda recollida sobre si mateixa per formar una madeixa. Apulcrare, d'aquest pulcro, adornar. I escenare, que prové de sana, que són els ullals llargs, esmolats dels animals, que sobresurten, diguéssim, de la boca, i que en els contextos d'aparició a l'obra de la Divina Comèdia, doncs, té diversos significats, però sobretot té el significat literal de mossegar i en sentit figurat de turmentar o afligir. Els prefixos negatius també tenen una presència notable. En el cas de di i dis, en 8 casos, aquest prefix el que expressa és una acció inversa a la base, normalment revertint-la. I la trobem en casos com dismalare, que és purificar, desprendre's, diguéssim, del pecat, del mal. I dels exemples que tenim, doncs, m'agradaria comentar el cas de dilibrare. En les traduccions s'observa que en les d'espona, l'enzo i s'agarra, opten per traduir el verb prefixat amb un verb negatiu com a l'original, en aquest cas, das, sobre la base lliurar. I, en canvi, mira, el que fa és recórrer al verb prefixat a la base culta i crear alliberar. Tanmateix, ni deslliurar ni alliberar, tot i estar relacionades semànticament, tenen aquí aquest mateix significat que dilibrare en italià, que vol dir, segons el que apunta la definició del vocabulari, sortir del punt d'equilibri, que és en el sentit, doncs, de libra, de balança. I també trobem el prefix es, S, aquest prefix negatiu amb un matís privatiu, sfavillare, de favilla, espurna, i per tant llançar espurnes, brillar, o el cas d'esquadernare, que és, o significa revelar, distribuir el contingut de manera fragmentària, un equivalent al català del qual, doncs, seria desquadernar. També és interessant el prefix in dels casos analitzats, amb aquesta variant im, que no té un sentit plenament negatiu, com podríem trobar en altres paraules en la nostra llengua, també en italià, com immadur o inhumà, sinó que té molts casos, més aviat, un significat causatiu semblant al del prefix a. En són alguns exemples invetriato, dotat de la consistència del vidre, i també és curiós el cas d'insaporare, perquè serveix per veure traces de l'evolució lingüística.
Fabré, per exemple, tradueix literalment aquest derivat amb el prefix amb aquest prefix in com a ensabonar, present al Cuba Moll, amb l'única documentació del mateix Fabré, precisament, que remet a assegurar, documentat a Llull i a Marc. Tanmateix, l'únic verb que es documenta al Dieck i s'usa contemporàniament és assegurir, amb aquest canvi de conjugació de primera a tercera. I, a més, el Cuba Moll també recull la forma ensaurir documentada a Ruïra. Les dades del Cetil fan concloure que al segle XX la forma assegurar que utilitzava l'Anonçó ja era rara i no se'n documenta cap ocurrència. I després dels exemples que hi ha, doncs, també podria parlar breument d'impaniato, que prové de pània, que és, doncs, aquesta substància enganxosa que s'extreu de les baies del vesc i que serveix per atrapar o enganxar ocells petits. Tot i que l'ús figurat, en lloc de referir-se a les persones maleïdes com fa Dante, la seva obra es fa servir amb el significat de deixar-se agafar amb afalacs. Per la seva banda, les traduccions de Verdaguer i Segarra recorren a pega, en certa manera, doncs, un hiperònim de vesc o de la qualitat enganxosa del vesc, mentre que Balanzó i Mira en fan derivats per prefixació. Així, doncs, el cas del prefix in-in ens permet veure clarament com Dante transgredeix les regles de formació de paraules, ja que aquest afix crea sobretot verbs a partir de paraules de categoria lèxica major, com noms i adjectius, i en canvi Dante el que fa, doncs, és crear-ne a partir d'adverbis com insemprare, amb el sempre, fer etern, o fins i tot de pronoms, en el cas d'inmiare, amb el pronom mi, que significa, doncs, ficar-se dins de mi literalment, és a dir, identificar-se amb la persona amb qui s'està parlant, coneixent els pensaments i els sentiments com si fossin els propis. Llavors també documentem Archie amb aquesta idea de superioritat a Archimandrita, con a concreto i con flare, la idea de contiguitat, i el ri, rimbombare, un so ressonar de manera estrepitosa, i altra, que indica, doncs, moviment com a relinyare, que és desviar. En el cas de la sufixació, més d'un 30% destaquen, sobretot, destaca l'ús dels sufixos aspectius, diminutius, etto, hielo, com d'augmentatius, one i atso, tot i que tenen connotacions valoratives afegides. Per exemple, tot i que pecorella, literalment ovella petita, podem considerar que és un diminutiu estricte, també pot tenir associat el tret d'efectiu, el tret d'efectivitat. Igual que parvoletto, que en l'italià actual s'escriu amb G, parvoletto, significa criatura petita, aquest matís afectiu, o fins i tot l'adjectiu timidetto, amb etto, que no significa tan tímid, sinó més aviat temorós, vacil·lant. Amb aquest mateix sufix, amb etto, en canvi, a la forma femineta hi trobem el tret pejoratiu, ja que significa o es defineix com a dona humil. Per la seva banda, els sufixos augmentatius presents a gropone o a canyazzo comparteixen aquest mateix tret, el de la pejorativitat, si se'n podria dir així, no? Pejorativitat. En el cas de gropone, format a partir de gropa, que és la part posterior del tronc de les persones, doncs els traductors no van mantenir aquest tret, la majoria van optar per la forma carpó, per denominar aquesta extremitat inferior de l'espinada, i el que fa Mira, doncs, és mantenir la base de l'original italià gropa, que també es documenta al Dieck. Trobem també tres casos de paraules formades a partir del verb del sufix verbalitzador etjare, folgoretjare, per exemple, de folgore raig, que és caure ràpid i brillant com un llamp, seria la definició. Aquí Fabré i Segarra el tradueixen per folgorejar,
mantenint el mateix sufix verbalitzador, mentre que balanzó per espurnejar, amb un canvi a la base per espurna. Pergolejare, de pergola, de nen, doncs l'únic que manté una proposta anàloga al patró derivatiu és també balanzó amb el verb criaturejar, no? Viure en les maneres típiques de la infantesa. La paraula chiarezza, per exemple, és força interessant perquè permet veure la sèrie derivativa per fer referència a la qualitat de clar. Hem documentat en les traduccions tres substantius derivats amb sufixos sinònims: claredat, claror i claresa. La traducció de Febrer, que és de 1429, ho recordem, tradueix chiarezza per claresa, doncs permet endarrerir 50 anys la documentació, la primera documentació tastada al Cubamoll, que data de 1478. I en darrer lloc, el cas, per exemple, de frustatore i frustatrice, també és interessant perquè prové de frustare, fuetejar o donar fuetejades, i el sufix tore, trice, i doncs fa referència a la persona que castiga sotant amb un fuet. En aquest exemple veiem com cada traductor fa una proposta diferent. En cada cas, Fabre calca l'italià frustadors, Verdaguer i Segarra agafen el mot vergassa i li afegeixen dos sufixos, ajà primer i després aire, per formar vergassejaire, tot i que el substantiu que recullen, perdó, l'adjectiu que recullen és vergassejador, amb el mateix sufix que l'original. Balanzó, en les dues traduccions, tant en vers com en prosa, recorre a altres bases verbals, en un cas fustigador, de fustigar, perdó, de fustigar, i castigador, de castigar. I, en canvi, Bulbena i Mira, doncs, prenen la base fuet. En el cas de Bulbena, armats de fuet, amb aquest sintagma, i mirar fuetejador. En el cas de la composició patrimonial, que només documentem un cas, format doncs, amb paraules pròpies de la llengua, trobem òria, or i fiamma, aquest òria, fiamma, flama d'or. En el compost culte, geomante, tenim aquí dos compostos, faltaria l'altre formant aquí a la taula, el geoterra i el mante, també del grec divinitat, i fa referència doncs, a la persona que predica l'art de predir el futur interpretant punts i línies traçades a terra. I, per exemple, en català el Diec recull el substantiu geomància i tots els traductors, excepte Febrer, recorren a l'adjectiu geomàntic. I també tenim aquesta forma aglutinada de Fjord de Lisson. I acabem amb els dos casos de conversió. Tenim pilucare, de substantiu piluca a verb, amb aquesta desinència verbal de primera conjugació, are, i d'adjectiu a verb, que documentem, eternare, amb aquest etern, amb aquest adjectiu etern, referit a l'home que viu per sempre, que és immortal gràcies a la fama. En aquest darrer cas, les traduccions opten, en un cas, per mantenir el procés de conversió, eternar, i en d'altres, doncs, amb sufixació, eternitzar. I en darrer lloc, l'últim procés de formació, que no és realment això, són quatre casos difícils de classificar i per això són en aquest calaix de sastre. Tenim el compost reduplicatiu babo, un apel·latiu infantil i familiar per al pare, Bulicame, que és una creació estranya, que com indica l'Ot Cingarelli, pot ser per analogia bulicare, bullir, ja que en el text de l'inferno fa referència a la sang del riu Flagetón i l'aigua líquid és bullent. I tenim també un possible cas de sufixació, l'oculento i monumento, variació gràfica de monument. Ens podríem haver estès més comentant més paraules, però tampoc no tenim, sembla que no tinc gaire més temps. Així doncs, això només és un petit tastet, també perquè us animeu, si voleu, a consultar la comèdia
en un blog que hem creat i que es diu Dentíssims, que està obert a línia. Aquí teniu la URL, que és dentíssims.wordpress.com, i amb aquesta pàgina web es posa a la disposició de la comunitat científica i del públic general les fitxes completes de les paraules analitzades, i tenim, juntament amb fitxes descriptives de cadascun dels traductors i de les traduccions. Aquí tenim l'arxiu de fitxes, i si hi cliquem en cadascuna d'aquestes, doncs ens porta en aquesta plantilla, en aquesta fitxa, en què es consigna la localització, en què apareix la paraula, seguida del context, del significat extret del vocabulari dantesco, del procés de formació i del context de cadascuna de les 7 traduccions que el Guillem ha presentat abans. I, a més, la fitxa es tanca doncs, amb un camp per a observacions interessants des del punt de vista lexicològic i lexicogràfic. Trobarem també a la pàgina inicial etiquetes per consultar les paraules analitzades segons els processos de formació o per cants, segons la consulta que es vulgui fer. A més, hi ha el resultat de l'anàlisi que hem presentat aquí breument en aquest seminari i també una part de bibliografia utilitzada en aquest estudi. Abans d'acabar, m'agradaria recordar i recalcar que en aquest estudi nosaltres no fem, ni tampoc no hem pretès fer cap judici de valor sobre la qualitat ni la riquesa de les traduccions. Simplement documentem, recollim, hem descrit i hem analitzat el que hem anat trobant en les obres. Així doncs, cal entendre aquest estudi que avui hem presentat i com a mode de conclusió, com una primera aproximació a l'anàlisi de les traduccions catalanes de la comèdia de manera comparada i centrat en el lèxic, eminentment. L'ampliació del corpus ajudarà a obtenir resultats molt més precisos. Si bé les paraules analitzades aquí són una mostra consistent i segura que permet traçar algunes línies de recerca importants, ja sigui el model de llengua de cadascuna de les traduccions, per exemple, o bé la possible influència de la primera traducció d'Andreu Febrer en alguna de les traduccions catalanes posteriors que s'han fet. Doncs, si hi ha algun dubte, alguna pregunta, estem oberts al Guillem i jo a respondre-les. Qualsevol pregunta, qualsevol dubte. Doncs moltíssimes gràcies. Martí, potser si deixes de compartir això, que és molt bonic, però que us veiem millor així. I jo us recomano molt que passegeu pel blog. Perquè no l'ensenyes, perquè ara només he ensenyat captures. És que és molt bonic el blog i es veu més. A veure, teniu l'adreça que és aquesta de tantíssims. Però és que el blog jo trobo que queda bé. Fa de bon lluir. Em sembla que ara el podeu veure. Sí, ja el veiem. Doncs Mauti. Aquí, per exemple, les fitxes analitzades, és que realment és un recurs que està molt bé i és molt pràctic aquí per consultar. No sé, el dismalare mateix. En cadascuna, doncs, hi ha això que us he explicat. I amb les observacions, la bibliografia, a més, ho he comentat així molt per sobre, no? Però estan enllaçats els articles que estan disponibles en línia. I, a més, creiem que és bastant extens, Val a dir. No sé si cal ensenyar alguna cosa més. En el cas de les traduccions analitzades, doncs, com ha comentat el Guillem, les tenim aquí també. En la part de presentació hi ha doncs, una mica de l'estudi, l'anàlisi d'on partim, la descripció del projecte, la metodologia, etc. És molt guai. Sí. Ho diguem nosaltres, però
Bueno, però és que quan ha quedat mona, i s'ha de dir, no? No sé. No sé si algú vol demanar alguna cosa. Uau, no. Doncs no hi ha preguntes. A veure, hi ha una cosa, i és que uns primers resultats, a part d'aquest seminari, van presentar-los el Guillem i la Marta a Bari el desembre, en un congrés, i tenim a la cua un article que volem, on volem recollir els resultats principals de tot el projecte, però que les agendes de tots plegats fan difícil, perquè també s'han de prioritzar tesis i aquestes coses, però que vaja, que el tindrem, espero que aviat, i també el podrem penjar després a la pàgina web de Dentíssims, que al capdavall doncs, també és un recurs que, si algú vol continuar per aquesta línia, doncs queda ja a disposició de tothom. L'Anna aixecant la mà. Hola, perdoneu si no estava del tot atenta, que estava enmig d'una altra cosa, però volia fer una pregunta. Algun traductor ha creat alguna paraula nova en l'esperit de Dante? Què vols dir, no, amb l'esperit de Dante? És a dir, si Dante va crear paraules noves, algun traductor també n'ha creades? O són paraules que ja estan presents en el diccionari o que segueixen les regles de formació de paraules? És a dir, aquest esperit, perquè heu dit que havia format, en un cas, amb el prefixe, el prefixava en un adverbi, quan el que dèieu era que el que era normal era que aquell prefix tingués una base nominal o verbal. Llavors, volia saber si heu trobat algun traductor que s'hagi atrevit a formar paraules que potser no les contravenen, però potser estiren diguem-ho així, el sistema de formació de paraules en català, etc. Potser ho heu dit i m'ha passat per alt. Estava mirant les al·legacions de l'SGR, però us he escoltat jo crec que en general atentament. I m'ha agradat molt la presentació i l'enhorabona pel projecte. Martí, ho contestes tu? O... Sí, així de memòria no, ara podria buscar, però em sembla que en el cas de l'immiare, que sí que hi ha aquesta transgressió de paraules, Balanzó sí que crea, o sigui, calca l'italià, transgredint també aquesta regla de formació pel que fa a la selecció de la base, que és aquest pronom. És a dir, que sí que hi ha alguns traductors que s'atreveixen també a calcar aquest patró derivatiu o a transgredir les regles de formació, perquè en català també funciona igual. I ara recordo un cas que no l'he dit aquí, però el cas de Bulicare, que era en aquest calaix de sastre, Febrer calca la paraula italiana i la tradueix com a bullicamp. I, de fet, el recull, el Cuba Moll, que és l'únic diccionari que el recull, i, literalment, sembla que diu alguna cosa com mot inexistent en català usat únicament pel traductor de la Divina Comèdia. És a dir, que sí que hi ha creacions per part dels traductors. En aquest cas, doncs, no gaire reeixit, perquè és l'única documentació que se'n troba, però que sí que recull el Cuba Moll. I, clar, és que aquesta qüestió es pot mirar de dues maneres diferents, és a dir, mirar els neologismes de Dante com els tradueixen, o també mirar les traduccions quins neologismes contenen, que això, en general, molt generalment s'ha fet poc. La tesi doctoral de Parera recull en la seva edició del text això que he dit, galicismes, occitanismes, italianismes,
I hi ha un article d'en Didac Pujol que analitza els neologismes de Dante, perdó, de Sagarra en la traducció de la Divina Comèdia. Jo, com que clar, m'he mirat la traducció de la Divina Comèdia perquè és el meu tema de tesi doctoral, he tornat a revisar els 28 cants de l'Infern, que són els que tenen dues versions, i he pogut aprofundir una mica, és a dir, he partit de l'article d'en Didac i he aprofundit una miqueta més, perquè jo, en comptes de... És a dir, l'objectiu que tenia això en l'article d'en Didac era mirar les aportacions en el català literari general. Jo el que he volgut mirar és específicament en el context de Sagarra, quines paraules s'inventava ell que no eren en els recursos lexicogràfics que tenia a l'abast. I realment he trobat una llista bastant, bastant extensa, tot i que comparteixo la conclusió general d'en Didac, i és que Sagarra, en el cas de Sagarra, perquè amb els altres no m'ho he mirat tan a fons, doncs a vegades, per exemple, amb això que ha dit en Martí de Bergassajaire, ja si us ho trobo, el diccionari Sagarra escriu Bergassajaire i el diccionari recull bergassejador. Per tant, i està en posició de paraula, en posició de rima. Per tant, Sagarra no s'inventa això per Dante, sinó que s'inventa per imposicions de la rima. De fet, en aquest article d'en Didac hi ha 3 o 4 exemples que són molt il·lustradors d'aquest fenomen. I també volia dir una altra cosa, i és que sempre en la traducció de Sagarra és molt divertit perquè hi ha alguns neologismes que són propis de la traducció, és a dir, que només fan sentit aquells neologismes si els llegeixes en el context. Per exemple, veu afeblir, plor trencar, barba bufar, perquè són... És una traducció d'un vers de Dante que deia que de tant... Això de veu afeblir, per exemple, és de... no sé què, parea fioco, és a dir, que feia tant de temps que estava en silenci que tenia la veu molt feble. Per això Sagarra tradueix veu afeblir, però clar, fora d'aquest context, veu afeblir tampoc és que sigui un neologisme que, un, que es faci servir gaire, i dos, que sigui tan transparent. Vull dir que sí que hi ha aquesta doble direcció a l'hora de crear neologismes. Molt bé, moltes gràcies. Per si a algú li interessa, he posat l'enllaç aquí al xat, a l'article. Gràcies. Que ha mencionat el Guillem. Sí, és un dels articles ineludibles, si vols fer el treball que hem fet, i el vam mirar molt. Però és això, o sigui, realment et trobaves que hi ha molta dependència de l'original, i sí que pots dir, sí, doncs creen com Dante, però més aviat és que calquen l'original, i de vegades també el calquen perquè tampoc no entenen gaire què vol dir, perquè quan després mires el significat que realment té, que és el que documenta la pàgina de l'Acadèmia, no? I ostres, dius, ostres, doncs aquí l'equivalent més o menys funciona, però no vol dir... No es pot interpretar exactament igual, ara no en recordo cap cas, però sí que ens trobàvem amb la sorpresa de, ostres, sí, clar, és molt fàcil, formalment l'italià i el català s'assemblen molt, comparteixen moltíssimes característiques, això de la formació de paraules, en les bases, etc. I per tant, anar a proposar un verb que també segueixi el patró exactament igual que l'italià és molt temptador i fàcil, però després trobaves que deies, és que això no té gaire sentit en algunes de les propostes, potser, però bé. I sí, després, evidentment, hi ha la servitud de la rima en els casos de les traduccions rimades, això és evident, perquè el bergassejaire funciona, però... I estic segura que Sagarra n'era absolutament conscient, però és que el sufix aire té unes...
té un regust d'ús que no és el mateix que el do. El do, diguem-ne, és molt més neutre. L'aire remet a com a oficis o activitats més tradicionals, més manuals, més... I no és exactament el mateix, però clar, ell el necessitava, doncs, tiramilles, però vaja, no, potser no és el seu millor invent, inventa paraules molt més maques i molt més fines que aquesta, però bé. En fi, doncs, si no hi ha més preguntes o més comentaris, que sembla que no, que no hi ha més mans, Blanca, que no se me n'escapi cap, doncs us tornem a donar les gràcies a tots dos, Guillem i Martí, que ens han... Bueno, clar, jo què he de dir, saps? També, a mi jo m'ho he passat molt bé, però és que també m'ho vaig passar molt bé quan hi treballàvem i ja està. Però veure l'ara així presentat, ja tancat, sense el termini aquell, ai, que hem d'enviar l'informe, oh, ostres, està... Fa realment goig i no sé, ja... En farem una altra, de seguida que puguem. Doncs moltíssimes gràcies a tots.